Hi ha un episodi interessant a l'Èxode i és quan a la gent els hi mossegaven les serps. Déu va dir, feu una serp de bronzo perquè tothom que la vegi no mori. Si pensem en l'extensió de milions de persones que hi havia en aquest campament, elevar una serp no era la suficient altura ni import a la que va ser, perquè tothom des de qualsevol part del campament la pogués veure. La qual cosa vol dir que la gent que vivia en els exteriors del campament, és a dir, els que tenien més possibilitats de ser mossegats per la serp, estaven molt lluny del centre del campament, que és on hi havia el santuari i aquella serp de bronzo. L'única possibilitat de poder ser curats i no sucumbir segons el que diu la Bíblia era immediatament sortir corrent cap al centre del campament, cap al temple, cap a la presència de Déu per mirar aquesta serp. No es tracta tant del miracle, sinó de crear l'hàbit de que quan tens un problema greu, com ser mossegat per una serp, sortir corrents immediatament a cercar la presència de Déu, allà on està aquesta serp, que segons Joan 3, és Jesús. Interessant, oi?